Ens trobem a la part més occidental de l'estació de Baqueira-Beret, el Gran Pla de Beret, on neixen dos grans rius, el Garona, que desemboca a l'Atlàntic, i el Noguera Pallaresa, que com a afluent de l'Ebre, les seves aigües van a parar al Mediterrani. Tant a un costat com a l'altre d'aquest gran pla, on hi ha un circuit de fons trepitjat de 7 quilòmetres, hi ha pistes d'esquí alpí, blaves i vermelles. Aquesta només és una de les 4 àrees esquiables de què consta l'estació d'esquí de Baqueira-Beret. El telecadira desembragable Jesús Serra és el que connecta el sector de Baqueira amb el de Beret. També permet accedir al nou remuntador, que es va inaugurar la temporada passada i que accedeix al cim del Cap del Baciver. Estem a la cota més alta de Baqueira, 2.610 metres. Això no únicament puja la cota de l'estació, sinó que es permet tindre un desnivell real de 1.100 metres, perquè des d'aquí, on estem ara mateix, amb aquesta vista, podem baixar fins a baixa a 1.500. Això són 1.100 metres reals de desnivell, i a part no afegeix aquesta pujada de cota, sinó que es permet obrir un espai i una àrea esquiable, la veritat és espectacular. Avui en aquesta nevada, no únicament les pistes noves que tenim, sinó tot el domini esquiable que ens obre aquesta zona del Baciver, espectacular, i això és el que intentem donar, més superfície, igual no tants quilòmetres, però superfície que la gent pugui gaudir de l'estació de la millor manera possible. Aquí podem veure aquesta baixada de més de 1.000 metres de desnivell, que en poques estacions d'Espanya es pot fer, i que gràcies al fred i les nevades de novembre, des de que Baqueira-Beret va obrir les portes aquesta temporada, es davalla amb un bon gruix de neu. Ara mateix tenim gairebé tota l'estació oberta, amb uns gruixos que van des de 60 fins a 90 centímetres de neu. És veritat que avui ens ha caigut una mica més, potser aquests gruixos pujaran una mica durant aquests dies, però és veritat que ara mateix l'estació està en ple rendiment, en perfecte estat per afrontar aquesta temporada. Ja hem fet una mica del pont i ara la temporada es presenta molt bé, perquè a part tenim una base molt bona, feta amb la producció de neu, amb les inversions d'aquí d'hivern, que es permet fer aquesta base. Tot això permet que ara mateix estem quasi passant més de 158 quilòmetres de pistes oberts. Xavi Ubeira, a part de ser el director comercial de Baqueira-Beret, és un gran esportista i amant de l'esquí. Prova d'això és que va formar part de l'equip olímpic espanyol amb la participació en 2 Olimpiades i 2 campionats del món. Malgrat el pas dels anys, el bon estil no es perd i sempre que pot recorre l'immens domini esquiable de l'estació aranesa. Aquestes 2.200 hectàrees ens permet tindre totes les vertents, des de l'escala nord, com tenim aquí darrere la zona de les cronacraves, i tota la cara nord espectacular, fins a zones planes com a Beret, on tenim un pla a 1.800 metres, i totes les zones suaus de la zona de Bonaigua. Jo crec que l'espectacular d'aquesta estació és això, no? Les diferents vertents que té, les diferents possibilitats i les diferents imatges o paisatges que ens dona aquests diferents valls, que això és espectacular. La gent, quan va des d'aquí, que estem ara a Baciver, marxes cap a Bonaigua, marxes cap a Beret, les imatges que tens són diferents, això et permet gaudir de tota la Vall d'Aran i dels Pallars d'una manera espectacular. Des del mirador del Cap de Baqueira, des de la part central de l'estació, es tenen unes panoràmiques excel·lents de bona part del Pirineu, amb la Maladeta al fons. També des d'aquí es pot veure la zona d'Argulls, pas previ per accedir a l'àrea de la Bonaigua, on hi ha una cafeteria i restaurant, i des d'on es pot saltar al sector del Pallars, amb el telecadira desembragable de la Paülla, que et porta a l'extrem més oriental de l'estació, on, per cert, s'hi ha portat a terme alguna de les importants millores d'aquesta temporada. Aquesta temporada hem fet una inversió molt important. Hem invertit sobretot en producció de neu. Pensem que l'any passat vam tindre un començament d'hivern difícil i vam creure que la inversió de neu és una inversió crítica per nosaltres, i per això la major part d'aquesta temporada les inversions han anat destinades a això. Acabar d'inhibar tota la zona del Pallars, això és la pista de Paülla i la pista de la Peta del Duc, i a part d'això continuar millorant el nostre sistema d'inhibició, aquell que ja tenim una mica antiquat dels anys 90,
que amb aquestes millores ens permet garantir o aprofitar molt més aquestes finestres de fred que cada cop són més petites, llavors en pocs dies de fred podem fabricar moltíssima neu. Crec que també és molt important destacar la inversió que hem fet en restauració i en aquest sentit hem millorat la cafeteria que tenim en els 1200, una vella cafeteria dels anys de finals dels 90, amb un edifici vell, i ara hem fet una nova terrassa amb unes vistes espectaculars que ens permeten fer un nou restaurant, una nova cafeteria. I també en aquesta línia hem continuat millorant el Moixandón, aquell parc que tenim en or i s'ha convertit en un emblema de l'estació, i crec que ens demanàvem que hi hagués més lloc, que hi hagués una zona de restaurant privat, i això és el que hem fet. I per últim també hem millorat tota la zona de 1500, a l'arribada a 1500, on la gent ja acaba d'esquiar i sempre vol fer una cerveseta o un mojito a última hora i una mica de DJ amb música i gaudir d'aquesta arribada a final de dia d'esquí. Jo crec que també destacable la millora que hem fet a pistes, no únicament, com sempre, continuem fent més amples les pistes i netejant-les de les pedres i fent millores contínues, sinó que aquest any hem afegit una pista nova que és a la zona del Baciver, que ja estava l'any passat com a secs per les màquines i per la, de servei, però aquest any l'hem adaptat per als clients. És una pista nova que té 1,4 km i que es va des d'aquí, des de la bassa del telesquí Baciver fins a Orri. Això ens permet afegir gairebé 2 quilòmetres més de pista a la nostra total de pistes, i ara gaudim de 167 quilòmetres, dels quals 162 són de pistes balisades i trepitjades. Aquesta nova pista, Et Coret, és una delícia, ja que té magnífiques vistes cap al gran cercle de muntanyes que hi ha entre el cim del Baciver i el Tuc de la Llança, però també perquè té força retorns al principi i posteriorment un llarg xus ja dins del bosc que la fa molt entretinguda. Ens acomiadem d'en Xavi Obeira per anar a trobar a Manolo Copano, un madrileny que viu a la Vall d'Aran i és un apassionat del telemat. De fet, properament farem un reportatge perquè ens parli d'aquesta modalitat de lliscar per damunt la neu. Per a Manolo, l'estació de Baqueira Beret és la millor. Es una estación en la cual se cuida mucho todo y también el entorno. Y las pistas las tratan con muchísimo cariño. O sea, nosotros quedamos aquí todos los días y hay días que esto es una auténtica delicia cuando preveías que no iba a ser así. El dominio esquiable de Baqueira, digan lo que digan, es espectacular y es grande. Es muy grande. Ja a final de la tarda i quan els núvols ja gairebé tapaven el cel, fem les darreres baixades amb el veterà snowboarder Ricard Monbiedro, aranès i totalment enamorat tant de la Vall d'Aran com de l'estació de Baqueira Beret. Com que és un històric de l'snowboard, l'entrevistarem perquè ens ho expliqui en un proper reportatge. Baqueira Beret jo crec que és una estació amb un freeride molt bo, tècnic i també agradable i suau, i a part d'això l'estació està apostant a l'snowpark per el freestyle, i la veritat que darrerament s'està notant que cada vegada el snowboarder es sent més cuidat, cada vegada millor. A tot això cal afegir-hi la gran diversitat de propostes repartides per tota l'estació, com l'esquí crono o activitats i competicions de tot tipus i nivell, que fan de Baqueira Beret la gran estació del Pirineu.